que és un plaer poder ser aquí amb aquest soroll, no? Perquè vol dir que la cosa va, que la comissaria està en marxa. Jo vull començar per saludar els operatius, els intendents que ens acompanyen, el cap de la regió, la intendenta, la portaveu del cos, la Montserrat Escudé, el director, naturalment, els alcaldes, els delegats i a tots els regidors i regidores que ens acompanyen i és, crec, de justícia perquè ha estat una operació molt complicada, ho saben, hi va haver un retard com a conseqüència d'una primera adjudicació i em consta la dedicació i l'esforç dels professionals del departament i particularment volia agrair al sotsdirector, al Juan Luis Ern i a tot el seu equip el treball que han fet, que fan i que faran perquè d'aquí uns 18 mesos estigui operativa aquesta comissaria de districte. Estem parlant d'una comissaria de districte que donarà servei a 9 municipis del Baix Gaià, que permetrà ser més presents. Per tant, aquest projecte de la territorialització, de ser presents, de la proximitat, es concreta amb coses així. Ara em comentava el cap de la regió que ja estan començant a treballar amb procediments i amb protocols, amb la mentalitat que això ja està operatiu i per tant amb més presència, amb més proximitat i sens dubte aquesta comissaria de districte ha de servir també perquè la col·laboració amb les policies locals, amb els ajuntaments encara sigui molt més estreta i molt més eficaç. Al final només estem en un projecte, en un procés de Mossos d'Esquadra 2030, amb un procés de creixement. Passarem de 18 a 22.000 Mossos d'Esquadra i, per tant, un cos més gran que té la seva finalitat ser més present al territori, a cadascun dels municipis del nostre país. La proximitat, que és la divisa de la garantia de la seguretat més eficient, no? I, per tant, des d'aquest punt de vista, això n'és un exemple. Com ho és també la manera en què es construeix el tipus d'infraestructura que tindrem, molt més sostenible, molt més autoabastida des del punt de vista energètic i en aquest sentit també hi ha un abans i un després en la construcció de comissaries amb aquesta que s'està realitzant.